Mireu, hi ha un exemple molt concret. Fa poques setmanes, a instàncies del nostre diputat en el Congrés, Joan Herrera, es va pactar una reforma fiscal perquè paguessin les grans fortunes del país. El govern socialista va donar un sí d'entrada i finalment es va fer enrere fruit de les pressions de la dreta i de Convergència i Unió. Si aquesta vegada hem d'assistir al mateix, a nosaltres no ens hi trobarà. No ens hi valen anuncis de petits pedaços a nivell fiscal. El que cal és un canvi del model fiscal, insistim, perquè paguin més qui més tenen, perquè es persegueixi el frau fiscal, perquè no paguin només aquells que treballen, siguin treballadors o autònoms, i perquè tinguem també una fiscalitat ecològica. Per tant, canvis de model, canvis estructurals, sí, pedaços per augmentar els recursos de l'Estat, ara no és el que ens fa falta. Mireu, el que tots els membres del govern i dels partits que donen suport al govern hem coincidit és en defensar l'Estatut, en defensar la seva constitucionalitat i en defensar que és una eina que ara hem d'aprofundir. Ens sembla que aquest és l'element de cohesió en el que voldríem trobar també a Convergència i Unió, a la defensa de l'Estatut com el millor instrument i garant de l'autogovern en aquests moments. Malauradament no ho ha fet amb el finançament i esperem trobar-lo ara en la defensa, sigui quina sigui la sentència del Constitucional. El que ens temem és que alguns, com Convergència i Unió, tenen una valoració feta de la sentència abans de conèixer-la fins i tot.